Hola, avui farem un vídeo resum del llibre de lectura Joc Brut. La narració d'aquest llibre és realista, pertany al gènere narratiu d'amor i assassinat. Cal dir que aquesta història transcorre en l'actualitat, és a dir, que podria haver passat ahir mateix. La història es va desenvolupant en diferents llocs. Autobús, cafeteria, parc, cinema, casa seva, casa de l'amant... En aquesta narració transcorren uns 7 mesos aproximadament. Estan al voltant d'un mes de relació, coneixença i planejant el que faran amb l'oncle de la Juna. Després estan 6 mesos sense veure's perquè ningú sospités de que el suïcidi havia sigut un assassinat per part del Xavier fins que el descobreixen, l'arresten i s'acaba la història. En aquesta història hi ha dos personatges principals, la Juna i el Xavier. La Juna era una noia que, per com la descrivia en Xavier, havia de ser pràcticament perfecta. La forma que té l'autor de descriure la noia és molt interessant, ja que d'ella tenim definides totes les parts del seu cos. Principalment es descriu les parts més característiques d'un cos femení, com podrien ser les cames, les cuixes, els pits i tota la cara. Tenint en compte els actes de la Juna, podem deduir que és força avariciosa, molt indecisa. El Xavier era un noi que treballava en una empresa que feia enquestes pel carrer, vivia amb la seva mare en un pis petit. Et pots adonar que era un noi atrevit, ja que no tots els dies quan surt d'un autobús un noi se't declara. Tenia els cabells morens bastant clarets, tenint en compte que en determinats moments hi ha petits detalls que el narrador ens comenta, podem deduir que en Xavier és un noi força alt i amb cos atlètic. També hi ha altres personatges secundaris, com per exemple l'amant de la Juna, la mare del Xavier i el marit de la Juna. També hi apareixen altres personatges com la policia. Petit resum del llibre. La Juna i en Xavier es coneixen per primera vegada en un autobús. Al cap d'uns dies es tornen a trobar en el mateix punt fins que el Xavier agafa forces i parla amb la Juna. A partir d'aquell dia comencen a quedar alguns dies per anar a prendre un cafè, anar al parc, anar al cine i fer diferents coses. Fins que el Xavier s'enamora bojament de la Juna fa veure que també s'havia enamorat del Xavier. Un dia ella li proposa al Xavier de matar el seu oncle per així tenir diners i poder viure els dos perfectament. Al principi al Xavier li sembla una mala idea i s'hi nega, però finalment, com estava tan enamorat de la Juna, acaba convencent-lo. Xavier mata l'oncle de la Juna i, finalment, arresten el Xavier i descobreix tota la vida de la Juna.